Avui ens visita a Roca Umbert la Marina Dunyac, presidenta de Slow Food al Vallès. Amb ella descobrirem què cal menjar a l'hivern, quines són les espècies i productes que caracteritzen el nostre territori i també algunes propostes interessants pel proper cap de setmana. Benvinguts de nou a l'Entitats. Avui ens trobem amb la Marina Dunyac. ella és la presidenta de Slow Food al Vallès. Per tant, tindrem una entrevista amb molt de gust, això segur que sí. Marina, benvinguda. Hola. Moltes gràcies per Hola. estar aquí. Hola, molt bé, gràcies a vosaltres per convidar-me. Explica'm una miqueta què és la Slow Food, que segur que molta gent ja ho coneix, sí. però com us va arribar una mica a vosaltres i com és que us hi heu sumat al carro de tot això? Sí, bueno, és, ja sabeu que és un moviment que, que parteix d'Itàlia, no? que comença en els anys... Mil, en l'any 1986. Res, un breu... Per què comença Esboufut a Itàlia i a Roma? Perquè és l'any que posen el primer McDonald's a Roma. I una colla d'italians veuen que allò comença una destrossa alimentària, que això eh, és l'inici d'alguna cosa que no anirà prou bé. No? Mm -hmm. I a partir d'aquí comença aquest moviment. Com vam arribar-hi, nosaltres? Doncs vam arribar-hi perquè no? el 2002 ens va arribar la proposta de que Gallecs eh, sigués comunitat de l'aliment. Què vol dir? Comunitat de l'aliment és una assignació que fa Slow Food, des de l'internacional, eh? mm -hmm. que protegeix un territori que es faci bones pràctiques. A Nova Terra no? es produeixi un aliment bo, i que estigui en fragilitat i en perill d'extinció, no? com hi ha en altres territoris arreu del món. I, i, i realment Gallecs, tothom ho coneix, és aquest territori que hi ha de 750 hectàrees, amb una superpoblació a tot l'entorn, i que allà s'està fent un... agricultura ecològica i que per la seva situació doncs, té la seva certa fragilitat. No? I a partir d'aquesta menció que fan de Gallecs com a comunitat de l'aliment, doncs, una colla d'amics que ja estaven fent feina en el Vallès, amb no? recuperació de fruiters, de, de de llavors, de diferents coses, de tomàquet, de les llums... Però aquí ja n'estàvem parlant, no?, que que ja, que ja ho estàvem treballant, que miràvem a veure eh, com, com podríem lligar productor i coproductor, els consumidors. No? La, la determinació de coproductor, eh, segons els vol són aquelles persones que consumim i que no produïm, no? o sigui, el productor és el que produeix, però que sense, o, sense el, sense productor no hi hauria consumidor, no hi hauria coproductor, i sense el coproductor no hi hauria productor. Per tant, és, un, és una ànima, és, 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 tenen que anar conjuntament. I per tant, pensem a veure com ho podem fer. -ho. Bé, doncs hi pensem, mira, doncs ens agrada la definició que fa Slow Food de l'alimentació, que és bo, just i net, i estem totalment d'acord amb aquests tres termes, i per tant ens ajuntem i comencem a treballar sota el paraigua de Slow Food. Mm -hmm. eh? I, I que som això, un grup d'amics que estàvem ja treballant, ja ens coneixíem de moltíssims anys, i que ja estàvem treballant amb això, i això doncs, et dona com una mica de riendes i una mica de camí, ens marca una mica el camí, no perquè hi hagi unes direccions, sinó simplement doncs, perquè et marca el territori, no? Mm -hmm. I, perquè eh, el seu és això. Té una màxima, un, una dita que diu, si cadascú cuida del que té el seu entorn, el món fora diferent. No cal que anem a nosaltres a cuidar lo del Carip, eh? cuidem-nos del Vallès, i si el Bages es, cuida es cuiden lo del Bages, i si els d'Extremadura, saps? Cadascú que cuidi el seu territori i així ens aniríem millor. I per tant, així ens comença el fut, cuidant el Vallès, uh -huh. no? que és el que nosaltres vivim i treballem i coneixem. Eh? Quins són els objectius aquí? Què us marqueu? El primer full de ruta que feu? Bé, com que ja estàvem treballant amb la recuperació de llavors, no? Uh, i, i a més en el Vallès ja hi havia un, un, una associació que és Llavors Orientals, doncs bé, anem treballant amb la recuperació de llavors. Eh? I ens fixem bàsicament en tomàquet i en la lleguminosa, amb les mongetes. Al eh? uh -huh. Vallès coneixem la mongeta del ganxet, és veritat, és molt bona, fantàstica, no? però clar, s'ha produït tant que hem oblidat que hi ha molts tipus de mongetes Estan reconegudes, segons el Jordi Puig, que ha fet el seu màster sobre les mongetes les de, de, del Vallès, hi ha 25 varietats de mongetes. No? Cada una pot servir per una cosa diferent, saps? La mongeta de la la podem fer servir per amanir amb oli i menjar-nos-la tal qual, però, per exemple, la mongeta del de, genoll de Cris la podem fer guisadeta perquè cadascú té les seves particularitats. I, per tant, la biodiversitat és el que ens dona vida. Per tant, nosaltres pensem que això, que, que anem recuperant productes, Llavors, treballem, amb, sobretot, amb els tomàquets, no? Tenim 12 varietats de tomàquet escandalosament diferents i boníssims, no? Uh -huh. Doncs llavors comencem i, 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 ho, i intentem recuperar-ho a través dels pobles del Vallès i que s'impliqui la gent dels pobles. Per tant, comencem a Santa Eulària de Ronçana, que ja, ja hi ha un hort que portava, el, que portava un pagès que ha sigut potser l'ànima i el gran guardador de les llavors, no? I, i llavors allà hi havia l'or que portava ell. I, i llavors eh, eh, comencem allà, doncs, perquè amb honor, en aquest, en aquest pagès doncs, comencem les, la fira a, a Santa Eulàlia i comencem les fires del tomàquet de Santa Eulàlia. No? Fantàstic, jo penso que ha sigut una cosa que ha donat molt resultat. I com a exemple, t'ho deia fora de càmera i ara ho repetim perquè la gent ho sàpiga, no? a la primera fira del planter vam fer 6.000 plantes es van fer 6.000 plantes eh, de, de diferents varietats de tomàquets, diferents varietats. Aquest any se'n van vendre 26.000. Una Neum, llavor... com heu crescut. Oi que sí. Com ha crescut la necessitat de la gent de fer aquests tomàquets? O sigui, una llavor no es guarda en un banc de llavors allà es guarda per si de cas, però quan una llavor es guarda de veritat i quan la recupera és quan el pagès va sembra i va posar a la terra. Per tant, és clar, imagina't no? que si s'han fet 26.000 plantes de tomàquet, ja està escampada, ja està rebada, ja està recuperada. No? Mm -hmm. Això en quant al tomàquet. En quant a la mongeta, hem, hem tingut sort també, Mm, primer que tenim sort perquè tenim el Pep Salsetes que és com el graner el graner de la, de, el graner de la, de, de la saviesa, eh? llavors tenim altres estudiosos com el Jordi Puig que fa el seu màster sobre les mongetes quin goig i quin regal no? ens fa estudiar les mongetes que vienen al Vallès i per tant Mira, em sembla que hem recuperat en aquests últims anys, que ja se n'estan fent bastants quilos, bastants quilos, no prefereixo 400, 500 quilos. Doncs em sembla que ja en portem 7 o 8, ja, saps? Que, que la gent les té que conèixer, és cultural, la gent li agrada el ganxet. Bé, però hi ha la Rènega, hi ha la neu, ha la del carai... El carai ve el nom, carai, que bona és. Ve d'aquí, el nom? Del, ve el nom d'aquí, no? I la gent, quan ho prova, i a més a més molta gent gran diu... Buf, M'ha vingut aquell record d'abans, saps? Per tant, bueno, està... Bueno, ens agrada... Bé, bueno, ens agrada, és que jo penso que és un bé que fem a la comarca, no? Aquesta biodiversitat, recuperar-ho i... Recuperar mm. i crear aquesta biodiversitat de, de gustos, no? Hi ha una cosa que també, doncs, heu impulsat, i és l'oliva. En parlarem d'aquí res, però abans de parlar d'això, m'agradaria que em comentessis, perquè has parlat una mica de la biodiversitat, però també promoveu molt la proximitat. Tenim un llistat sí. de restaurants de quilòmetre sí, zero, no? Sí, sí, sí. Què són de, com són de diferents aquests restaurants? Què han de ser per ser restaurants de quilòmetre zero? Clar. Es té que pensar que no solament creus en una alimentació que sigui de varietats recuperades, sinó també creus en una alimentació que sigui de proximitat, que el producte no viatgi, que el producte no s'espatlli, i que el producte sigui de temporada. Importantíssim, no? Mm. Què hi fan les maduixes en aquests moments quan el nostre cos ni siquiera les necessita? El nostre cos ara necessita cítrics. Per tant, és un moment de la taronja i la mandarina. No en tenim, en el Vallès, eh? Però eh, que, en quant a la proximitat, en quant a la de temporada, em referia, no?, eh, què hem men de menjar, ara, nosaltres? Pues fulla verda, eh, eh, necessitem bascols, necessitem... Saps? Vull dir, si som privilegiats on te vivim, per tant, aprofitem tot el producte de temporada, no? I, i llavors, això, els, els de proximitat, què fan els restaurants de quilòmetre zero? treballar amb aquests productes, justament, no? Amb aquests productes de proximitat, amb aquell pagès que tenen al costat o el més proper que tinguin, i després, sobretot, productes de temporada. Uh -huh. Sobretot perquè la gent conegui que ara no és el moment de pesos, encara. No, no, encara tardarem una miqueta. Saps el que vull dir? Ara és el moment de l'escarola, que està boníssima, és el moment dels calçots. I, I per tant, jo crec que això també és un coneixement que ens enriqueix a nosaltres i que s'obre, i que s'obre, i el més important és que ens dona una alimentació que és la que el nostre cos necessita. Per tant, no és una cosa de floritura, no, no, és una cosa necessària per nosaltres mateixos, saps? Mm -hmm. Doncs aquests restaurants que hi ha al Metro Zero ofereixen aquests productes i sobretot ben cuinats, també, no? I, i sobretot, i si, i si pot ser, doncs també en, en recuperar la cuina tradicional nostra, també, no? Mm -hmm. Si no, a vegades... Hi ha plats que hem oblidat. Eh, plats que hem oblidat, Eh? I, I aquí també estem, als Wofood, també intentem aquesta recuperació de la cuina tradicional. És riquíssima, és variada doncs vinga, som-hi, no? Uh, també -també recuperem-ho, això, no? Uh -huh. uh, enllacem amb el que et comentava just abans, anem a properes cites perquè aquest cap de setmana tenim una fira que en quant a gastronomia és molt important molt, a la comarca, no? La, fila, la fira de l'oli vera i que a més a més acompanyeu amb fira del pa, una combinació eh, marcant del pa. Pan Perfecte, Pan combinació perfecta. Com ho teniu sí, encarat? Ho tenim molt bé. Jo, jo també és de les coses que, que no sé, que jo personalment em sento molt contenta de com ha anat d'aquesta història. Al Vallès es feien les vinyes, ai, les vinyes, perdona, les oliveres, en els marges, perquè la terra era molt fèrtil, és, és molt, bueno, ara molta part està tapada de ciment, però era molt fèrtil, i per tant eh, es feien les oliveres doncs, en els marges, no?, per l'aprofitament. I, i, i uh, hi ha el Tractat d'Agricultura de, de, del, del 1871, que és un Tractat d'Agricultura del Vallès, aquí ja parla de l'olivera arbequina, eh, que ja hi havia herbaquina aquí mm -hmm. també, però uh, també es feia la vera, i qui ne produeix més i qui avança davant de barbaquina, no hi va prou bé aquí barbaquina. potser a les Garrigues hi va molt millor, cada terra fa sa, sa fruit, diguéssim, sa guerra que diuen, no? Llavors, doncs, aquí va vera eh, eh, avança molt més no? i es, fan, eh, es, es, es produeix més aquesta varietat de vera. No? El pagès va continuar batinguent, continuava, continuava fent-ho, alguns ja ho han fet en camps ara, no? però clar, no hi havia qui valorés aquest, aquest obi, eh? A partir de la primera fira de fa cinc eh, anys, ja eh, fem la quarta perquè l'any passat no hi va haver oli, no vam poder fer, i doncs fa cinc anys que vam començar la primera, i aquella valoració d'aquell oli que portava el productor pagès, i que, que bo que és aquest oli, eh, l'oli Vera, de, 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 Vera deu venir de veracitat, diuen, eh? mm -hmm. i llavors n'ha tingut més ganes, no? És que esclar, quan tu et valoren una cosa, a, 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 el pagès que té tantíssima feina se sent orgullós. I per tant, això ha anat creixent, ha anat creixent, ha anat creixent, fins i tot s'han fet plantacions de 2.000 oliveres vera, saps? I ara ja hi ha un inici per veure si es pot fer una denominació d'origen. Mm, també hi ha algun productor que està iniciant per fer-ho ecològic. No hem parlat del tema ecològic, no despensem com es va fer, que el producte ha de ser net i aquí tindríem que pensar en, en mm -hmm. aquest terme, eh? però i, i, llavors també hi ha, doncs, o sigui, hi ha un, com uns ànims, un, saps, una, una, un interès en, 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 en avançar en, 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 aquesta, en, aquest, en aquesta olivera i aquest tipus d'oli. Llavors, eh, doncs això, dissabte que ve, tots ens trobem a Vigues, allò que et deia, en els pobles on hi ha, ho fem ho des del poble, no? I llavors doncs, ho fem davant del trull de Can Sapera, un trull que és un trull que ara en aquests moments està tancat, però que s'havia servit molts anys, però que l'obren, que, fan, que molen l'oliva, que farem l'oli del raig, que després la ja gent no podrà tastar, i després venen tots els productors grans i petits, bueno, mitjanament grans i petits, tots, eh, tots estan convidats, em sembla que em van dir, em van dir que n'hi havia 11, i, que, i llavors doncs, allà es vendrà l'oli. No solament de vera, hi haurà també herbequina, hi haurà copatxa, i, i, i em sembla que a hi haurà aquestes tres varietats i llavors doncs Eh, es farà un tast d'oli. que aquest any és el primer any que mm -hmm. ho fem, no? perquè no tots els obis són iguals. Doncs no? no que la gent sapiguem... Normalment sempre es fan eh, tastos d'oli, de, de vi. Nosaltres ja hem, sí. vam començar amb el tomàquet, eh, també. Mm -hmm. Doncs ara aquest any comencem amb l'oli. Com es tasta l'oli, amb pa o sol? Sol, sol, sol. Mm -hmm. Tothom tindrà un, un gotet petit, ho fa a Becerai, que és la sommelier de, Ca, de, de Can Major, està mm en -hmm. quilòmetre zero. I llavors, res, amb un got petitó se li posarà oli, volarà, veure volerà... si la viscositat de l'oli, després on anirà provant, se la té que empastifar a la boca... No, no, es té que provar sol. <laughs> sol. després per això sí que podem fer el tast amb una mica de pa, no? Llavors, sí, llavors podré el <laughs> tast, però llavors és boníssim és tastar l'oli del ratx amb aquelles torrades que es foten a dintre la, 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 la els, els cuves, les, aquelles. Allò és boníssim, aquell oli recent sortit de l'oli diu que, que quasi bé, bé menges fruita i no pas oli. Eh? I després hi ha el segon mercat del pa, que això ja ho vam començar fa dos anys, i llavors, doncs, perquè vam pensar que allò de pa amb obi, eh, era fantàstic. No? I llavors doncs, pa que fan amb bats antics, que també es fan a la comarca, i que, i que treballen també amb aquestes varietats doncs, antigues. Eh? Marina, se'ns ha acabat el temps, però ha estat un plaer que ens vinguis a explicar tot això. Ens has deixat amb moltes ganes de, bueno, de tastar. Ens veurem el dissabte. Ens veiem doncs. dissabte. Doncs. Vinga, tots Me amigues. Merci per estar aquí. I a vosaltres també, merci per la vostra atenció. i Ja ho sabeu, ens veiem d'aquí 7 dies a una altra entitat. Fins aleshores, que vagi molt i molt bé.